Doncs avui teníem ganes de visitar Dua Òptica i veníem a veure la Marta. Què tal, com estàs, Marta? Com anem? Bé, molt bé. Vam venir fa més o menys un anyet a veure'ns, Un anyet, sí. La botiga té un anyet, així que un anyet i poc. I contenta aquest any, perquè feia relativament poc que havies obert, estaves començant i ara ja ben assentada. Ja. Sí, la veritat és que molt contenta i amb ganes de seguir endavant. Perfecte, doncs avui hem vingut per conèixer una mica i recordar una mica la gent que tenen aquí per tots aquests serveis i a més, faig un petit spoiler, perquè veurem unes quantes muntures que demostrarem que n'hi ha per tots els estils i totes les preferències. I també et demanaré que em recomanis alguna muntura que creguis que encaixi en el meu estil. Perfecte. Perquè una de les coses que té de bo el comerç de proximitat és que podem venir aquí i podem parlar directament amb tu i ens assessores. Correcte, busquem aquest assessorament una miqueta més pròxim. Hi ha muntures de tots els estils, diversos colors, diverses formes, i el que busquem és aquest assessorament una miqueta més personalitzat, perquè hi ha muntures molt diferents, però també per tothom. Perfecte, doncs les veurem, però abans d'anar cap a les muntures anem una mica més enrere en el temps. Més al principi. Exacte, el moment en què t'hem de venir a veure, perquè ho vam comentar també, i és important tenir-ho en compte, no hem d'anar a l'òptica només quan tenim un problema, sinó que hi hauríem d'anar-hi periòdicament, no? Per fer una mica preventiu, si més no, per estar tranquils també. Correcte, de vegades no és tinc un problema i llavors acudeixo a l'òptica, sinó de vegades és més, anem a fer aquestes revisions periòdiques simplement per assegurar-nos que tot està correcte i tenim aquest control, que és el que s'hauria de fer. I cada quant més o menys ens recomanes que hauríem de venir? Més o menys el que és recomanat és fer els controls cada any i mig, 2. De vegades any i mig pot ser una miqueta justet, sí que si estem en mainada, en edat de desenvolupament, sí que es recomana aquest any i mig, però en persona més adulta podem fer una revisió tranquil·lament cada 2 anys. Sempre i quan si hi ha algun símptoma abans, alguna pregunta, algun dubte o així, doncs venir abans d'aquests 2 anys. Perfecte. I el que fem quan venim aquí, evidentment et trobem a tu i ens fas algunes preguntetes abans de fer-nos entrar a la sala d'anàlisi, no? Sí, simplement per saber una miqueta quina és la necessitat de la persona que arriba. Hi ha persones amb una necessitat i persones que en volen unes altres. Llavors, persona sempre que entra s'ha de saber quina necessitat o què busca aquesta persona i és el primer que preguntem. Doncs anem a posar un exemple, per exemple. Algú que diu, ostres, estic notant que ja no hi veig tan bé de lluny, per exemple, que abans hi veia més bé, ara ja ho veig un punt borrós, això també em fa forçar la vista. En una situació així, per exemple, com a exemple de cas, què faríem? Sobretot és preguntar una miqueta des de quan fa que veiem aquesta borrositat, si hi ha alguns símptomes més, que de vegades pot aparèixer aquest mal de cap, mal d'ulls, pes en els ulls, vermellor en els ulls i que de vegades no hi donem importància o que sí que realment aquests símptomes es comencen a mostrar i ens estan molestant molt. Llavors hem d'averiguar una miqueta símptomes, el per què venim i a partir d'aquí, sobretot, llavors és quan entrem a gabinet i fem una revisió, fem un examen visual ben complet. Perfecte, doncs si et sembla, entrem a gabinet i expliquem una mica què hi passa allà dintre. I tant. Molt bé, doncs ara ja som en el laboratori, com en diríem aquí, a la sala de revisions? Sí, és on fem els exàmens visuals, aquí ho tenim tot adaptat i aquí és on ens centrem en aquest examen visual perquè és on ens donarà molta informació per solucionar el que necessiti cada pacient. Perfecte, i aquí tenim tota una sèrie d'aparells que a vegades ens fan una mica de por, però és indolor, és inofensiu. És indolor, totalment, només faltaria. Ens expliques una mica cada un d'aquests equips per què serveix i a què t'ajuda a esbrinar? Sí, el que comentàvem abans, sobretot primer és buscar quina necessitat té el pacient i en què el podem ajudar. I després, aquí tenim la cadira, és on ens asseiem i tenim la pantalla on hi ha els optotips i a partir d'aquí comencem a mirar la visió tant monocular, binocular, com hi veu aquesta persona i a partir d'aquí anem fent servir diversos aparells
per fer aquest examen visual complet, i ara està compost de moltes coses. També si venim i ja estem utilitzant ulleres, també comproveu quina graduació tenim per veure si s'ajusta o fins a quin punt s'ajusta a la realitat, perquè com deies, amb el pas del temps a vegades pot evolucionar d'una manera o d'una altra i potser la graduació que portem ja no és l'adequada en aquest moment. Correcte, hem de mirar, sobretot el primer que es fa és el que comentaves, veure la graduació que portes a la ullera, i a partir d'aquí, al final de tot de l'examen visual, d'on traiem aquesta refracció, valorem quin canvi hi ha respecte a la graduació que portem, si és un canvi petit, si és un canvi molt gran, per què hi ha hagut aquest canvi. Llavors també hem d'investigar una miqueta per què hi ha hagut aquest canvi i si és un canvi normal o si hi ha alguna coseta darrere que hem d'investigar més. De fet, la vista és un dels sentits més importants que tenim, no? I per tant val la pena, a vegades fa mandra o fa por, o allò que dius, ostres, em costa fer el pas per veure què em diran, no? Sí, no hi pensem. De vegades és com una miqueta un sentit oblidat, encara que el fem servir, és un dels sentits que més es fa servir, però és aquest pas de venir a fer la revisió, de vegades és com una miqueta oblidat i vaig a fer la revisió quan realment noto que he perdut molta visió, que hi ha un símptoma que el notem molt. Clar, quan ja no hi ha més remei, diguem-ne, i ens hi sentim una mica obligats, no? I el que dèiem, no cal arribar a aquest extrem, és fer la revisió. És una miqueta prevenir i assegurar-nos de que estiguem bé visualment. Vull dir, fer una revisió, el que estem valorant és anem a mirar que la meva salut visual estigui bé. Perfecte. I aquí hi ha diversos equips. Sí. Expliquem, si vols, una mica, ja per fer un xafarder, una mica en detall, què fem a cada un d'aquests. Bueno, mira, hi ha altres exercicis que no depenen de màquines, que el que fem és el que us comentava una miqueta, mirar la oculomotricitat, l'agudesa visual monocular, binocular, que això sí que d'aquí no ho necessitem, però sí que els aparells que nosaltres tenim aquí ens permeten mirar la refracció, ens permeten mirar la pressió intraocular, ens permeten adaptar lents de contacte de manera correcta, que el seu moviment també sigui el correcte, i després el foròpter també ens permet, que és el que fem servir quan ens asseiem i mirem les lletres i anem canviant les lents fins que llegim la lletra bé, no? Correcte, doncs això ens permet arribar a la graduació correcta. I després sí que aquí tenim el que és la ullera de prova, que és aquella ullera que posem i que també anem posant unes lents, simplement per també poder permetre veure la graduació a diverses distàncies. Encara que hi ha uns valors estàndards, cada persona té la seva posició, té la seva manera al dia a dia de fer les coses. Llavors hem de mirar la graduació també a diverses distàncies. Per anar-ho afinant una mica, diguéssim, a la persona. Correcte, per això en aquest examen visual el que fem és amb tranquil·litat, el temps que necessiti cada persona, i el que fem és aquest examen visual complet per mirar totes les coses. Perfecte. I un cop ara ja hauríem passat per aquí i ja tindríem un diagnòstic i tindries tota la informació completa, diguem-ne, ara suposo que tocaria decidir si ulleres, si lents de contacte, i en cas d'ulleres anar a triar quines i tipus de vidre també. Correcte, jo el que faig una miqueta aquí a gabinet, que és on estem, com que ja tenim una miqueta la refracció, hem tingut aquest contacte amb el pacient, ja començo a explicar una miqueta tipus de vidre que podríem utilitzar, molts cops no només és un tipus de vidre el que podem utilitzar, sinó que en tenim diversos. I aquí ja comencem a parlar una miqueta de diferents tipus de vidres o diferents opcions en què pot optar el pacient. I sí que després passem una miqueta a lo que és a la botiga i comencem a parlar d'aquest assessorament, acabem de filar una miqueta més aquest assessorament optomètric, que és la lent oftàlmica que posarem a la ullera o lent de contacte, i després passem a mirar les muntures. Sí que en els vidres, com deies, hi ha diferents tipus, amb propietats diferents, però també s'adapten una mica al nostre ritme de vida, no? És a dir, hi ha gent que fa tasques una mica més
anava a dir agressives, però a vegades no, que poden atacar més en el vidre o no, per fer esport, per exemple, o estar en una oficina, també hi ha necessitats diferents, perquè també hi ha vidres més resistents que altres o de gruixos d'àrees diferent, no? Que sé que realment hi ha molta varietat d'opcions. Sí, llavors és per això una miqueta que comencem a parlar-ho aquí a lo que és el gabinet, perquè aquí realment, com que ja tenim una graduació definitiva i durant l'anamnesi hem preguntat per què vol aquesta ullera o quina necessitat té el pacient, ja podem orientar una miqueta el pacient quines són amb la necessitat que ell té, cap on el podem orientar. Hi ha diversos tipus de vidres, diversos tractaments, i a partir d'aquí s'explica una miqueta en funció de lo que necessiti aquesta persona. Perfecte. Doncs ara anem a suposar que ja tenim tot aquest diagnòstic complet i ens has fet l'assessorament. Per tant, anem a triar montura. Vinga, som-hi! Doncs ara estem en l'aparador, pràcticament, no? Aquí tenim moltíssimes opcions i ara veurem que tenim opcions des de les més clàssiques fins a les més pràcticament invisibles, no? Que hi ha el vidre i molt poca muntura, fins a les muntures amb més caràcter, que això, com dèiem, ja avançaves al principi, La idea és poder-se adaptar a l'estil, a la moda i a les preferències de cada persona, perquè les ulleres les hem de portar moltes hores al dia i, per tant, ens hi hem de sentir a gust, no? Correcte, sobretot encara que la muntura sigui més fina o tingui un paper més important, que sigui més potent, que sigui més gruixuda, en totes el que busquem és aquesta ergonomia justament perquè l'hem de portar moltes hores durant el dia, llavors volem una ullera que sigui còmoda, que ens la sentim a gust, perquè al cap i a la fi formen part de tu quan les portes tantes hores i que te la sentis ben ajustada. Has de pensar gairebé que no portes ulleres. I aquí juguen dos aspectes, el disseny, per una banda, però també els materials, perquè en tenim que a mi alguns m'han sorprès molt, perquè fins i tot tenim ulleres de fibra de vidre, però ara els veurem una mica, no? Treballeu en diferents materials també per aconseguir una mica diferents resultats, no? Correcte, llavors hi ha tipus de materials que el que ens permeten és buscar aquesta lleugeresa, aquesta flexibilitat, que notes que no portes ulleres, és un material molt còmode, molt agraït, i és que te n'oblides totalment de la ullera, com podia ser mira, per exemple, aquesta muntura d'aquí. Que aquesta veiem que bàsicament és pràcticament la muntura té les parts mínimes perquè d'alguna manera ja se sustenten al vidre. Que s'aguanti el vidre, però al mateix moment és totalment flexible, torna a la seva posició, un cop ajustada la ullera ja no es mou, per tant és una ullera molt còmoda i no tens pes, és totalment lleugera. Llavors, tant la tenim amb aquesta opció, que és amb el vidre totalment a l'aire, com amb un material, que és l'SPX, que recobreix una miqueta el que és el vidre i que també és totalment lleuger i totalment flexible. Llavors, és una ullera que ens dura molts d'anys també justament per aquesta qualitat de material. Està bé que comentem això perquè a vegades pot donar la certa sensació de fragilitat, dona certa sensació de fragilitat i no és així. No, sí que és cert que hi hem de tenir aquesta cura a la ullera, però és com totes, al cap i a la fi, si tu vols que una cosa duri anys, correcte, o que el vidre no s'enratlli, hi hem de tenir una cura, sigui de pasta, sigui de metall, sigui a l'aire, sempre hi hem de tenir aquesta cura. Però no per estar subjecte només per aquests petits punts, hem de pensar que és més fràgil. No és així. I tenim aquí diferents opcions. Mira, de fet aquesta, per exemple, seria una altra opció minimalista, que pot ser una mica l'exemple aquest que tu deies, que té aquest petit recobriment. Sí, aquí tenim el que és el material, és el beta titani. El beta titani ens permet tenir una miqueta més aquest punt de color a la ullera, que potser aquí el perdem una miqueta amb l'altre que hem parlat, el perdíem una miqueta més, i és un material també totalment lleuger, que és molt fàcil d'adaptar. I doncs estem parlant de materials molt lleugers.
I contra el que pugui semblar, les que veiem que poden ser de pasta més contundents, tampoc pesen, perquè estan realment dissenyades i pensades per la comoditat, malgrat que tenen més presència. Hem de saber una miqueta quin tipus de material i com està feta la muntura. Sí que és cert que hi ha muntures amb molt més gruix d'aquest acetat que sí que tenen un pes considerable. Llavors, s'ha de mirar realment la qualitat o com està feta aquesta muntura. Llavors, aquestes que jo tinc aquí, tant aquesta com aquesta de color verd, sí que la muntura és molt més gruixuda, però en quant a pes continuen sent una miqueta lleugera. Aquestes muntures, sobretot, el que tenen és aquest volum, estan fetes a mà, i aquí hi ha un treball a darrere justament perquè la muntura sigui molt ergonòmica. I després tenim punts una mica intermitjos, no? Tindríem alguns exemples, com tenim, per exemple, aquesta d'aquí, que aquesta era la de fibra de carboni. Sí, correcte. Aquí el que ens permet justament és una muntura que és molt resistent. La fibra de carboni el que ens dona és poc pes, però alhora que sigui molt resistent. Llavors, costa molt el que és poder-la deformar, perquè aquesta fibra de carboni és molt resistent, per tant, és molt difícil que se'ns pugui acabar de trencar amb aquesta ullera. Aquesta ens durarà anys, no? Correcte. Bastant garantit, no, diguem-ne que... Correcte. I el pes també és lleuger. Més cosetes. També en tenim alguna una mica més cridanera, Aquesta ja seria correcte. Aquí parlem una miqueta, quan fem aquest assessorament, depèn de la persona que vulgui una ullera més desapercebuda, que estigui més integrada a la cara, o per al contrari, vulgui destacar aquesta ullera. I aquí tenim justament aquests colors una miqueta més diferents i amb més personalitat. Al cap i a la fi, el que ens dona una miqueta més és aquest punt de personalitat. Ja que haig de portar la ullera, que també es vegi una miqueta. I tenim també alguna que va en fusta, em deies, mira, tenim aquesta. Es va començar a fer ulleres en fusta, i el que passava és que la fusta justament el que no podem fer és moldejar-la, no la podem ajustar. Llavors el que passava és que la ullera no era del tot còmoda perquè no es podia ajustar. I ara s'ha fet una combinació on tenim aquí la fusta, però aquesta part d'aquí darrere, que és on s'ajusta la ullera, que és el terminal, és totalment moldejable. Llavors hi ha aquesta combinació de la muntura amb una miqueta de fusta i és totalment ajustable, és molt còmode, i no hem de pensar que la fusta, de vegades, el fet de portar-la durant anys, humitat, suor, es pugui fer malbé, sinó que ja hi ha els tractaments que porta aquesta fusta que fan que la ullera sigui totalment resistent. Perfecte. No sé si ens en vols recomanar alguna més o comentar-ne alguna més. Aquí en tenim alguna, són diferents opcions una mica. També perquè està molt bé que la gent pugui veure que realment, si et venim a veure, tenim un gran ventall d'opcions, perquè aquestes són només algunes de les moltíssimes que tenim aquí per triar remenar, per dir-ho d'alguna manera. El que hem buscat és això, muntures que es pugui adaptar a tothom, diversos estils, diverses formes. Llavors el que volem és que qualsevol persona que entri pugui trobar aquesta ullera amb el seu estil, amb la seva personalitat, i que se senti totalment a gust. Perfecte. Si et sembla, abans d'acabar, d'aquestes ulleres que tens aquí, o si en vols alguna altra o així, alguna que em recomanaries a mi? Mira, més o menys, així una miqueta ràpid. Jo m'inclinaria potser més per un estil així. Pel tipus de tipologia facial que tenim, amb color de pell i tot, jo crec que aquesta ens encaixaria bé en quant a tamany també, i així una miqueta la diferència amb la que portem. Crec que alguna extremat ens veuríem potser alguna massa potent en aquest sentit, i crec que aquesta línia te podria encaixar molt bé en quant a forma i pel pes que té. El tenir que portar la ullera moltes hores, el pes també és important i és molt lleugera. Perfecte, doncs anem aquí a la recepció, me la provo abans d'acabar. Sí, tant, i així a veure què tal et sembla. Què tal queda i també opineu des de casa. Bueno, no ho sé, si opineu o no. Opineu, va. Doncs, Marta, la veritat és que em convencen bastant aquestes, Sí, és una evolució, no? Que dèiem una continuïtat. Suposo que la gent també un cop troba un estil, sol ser fidel a l'estil, però a vegades també igual venen i et diuen vull fer un trencament, no? Sí, hi ha persones de tot.
Llavors hi ha persones, que és el que te comentes, busquen una línia seguida del que portes, però amb algun punt diferent, evidentment, i hi ha persones que busquen, ara he portat aquesta ullera, anem a buscar un canvi total en quant a color, forma. Llavors per això hi ha tanta varietat de muntures i de materials. Perfecte, hem anat seguint tot el camí des que et veníem a veure, ens feies la revisió, el diagnòstic, i ara triàvem la muntura, i ara a partir d'aquí anem a suposar que dic, vale, aquesta m'encaixa. Quins serien els propers passos? Ara què hem de fer? Bueno, el que fem aquí és acabar de parlar de la lent oftàlmica que necessites, amb els tractaments que necessites, i després demanem aquesta lent. I un cop ens arriba, fem el muntatge, que és molt important, fer que el muntatge de la lent sigui el correcte, comprovar que tot estigui bé, tots els paràmetres, i després l'ajustament, un cop la persona ve a recollir la ullera, ajustar-la justament perquè quedi ben posada la ullera i perquè ens la sentim a gust. Correcte, és el que deies, que no ha de fer mal, no ha de ser incòmode, no ha de quedar recte, no? I així és important, doncs, per exemple, no? Tot això d'ajustar les patilles, la part del darrere, no? Que quedi ben agafada. És molt important perquè de vegades un mal ajust de la ullera el que ens provoca és que no hi veiem correctament o que no ens sentim la ullera a gust i puguem abandonar o no portar aquella ullera el temps que l'hauríem de portar. Llavors és molt important que aquest ajust de la ullera estigui ben fet, i de vegades al principi es poden desajustar una miqueta perquè intentem buscar aquesta posició còmoda, doncs al principi és retocar-la a poc fins a trobar aquesta posició totalment còmoda. Perfecte. I en persones com jo, per exemple, que la porto tot el dia, porto les ulleres tot el dia, clar, amb el pas del temps a vegades ens poden passar algun accident, no? Sí. Alguna coseta se'ns desmunta, o se'ns desplaça, o no sé, se'ns pot trencar alguna coseta amb alguna petita incidència. Podem venir aquí perquè també repares ulleres, eh? Sí, aquí el que també, el potencial una miqueta que a mi m'agradava i m'agrada és aquesta part de taller, no? De vegades una ullera o moltes coses se'ns trenquen i ho haig de llançar i comprar-me'n una de nova. I de vegades es poden reparar. Llavors, aquí ofereixo aquest servei, una miqueta de reparament quan se'ns trenquen, per exemple, de vegades les plaquetes o alguna petita part del colze de la ullera, o simplement és una ullera que hi tens molt de carinyo, al llarg del temps aquest color brillant l'hem perdut, se'ns ha desgastat, doncs també hi ha l'opció de tornar-li a donar aquest brillo, fent el que és el polit i tot, amb unes màquines, ho treballem i tornem a donar-li com una miqueta vida en aquesta ullera. I és molt bonic perquè també es poden arreglar les coses. Clar, i tant. I a més, a vegades potser tens una ullera que realment l'has encertat moltíssim, no? Que et funciona molt i molt bé, i el que dius, a vegades per una incidència no cal haver-la de perdre, per dir-ho d'alguna manera. I a part que també és un tema de sostenibilitat i de reciclatge, no? De poder allargar la vida també, en aquest cas, de la ullera. Sí, és molt important també una miqueta entendre el paper d'aquesta sostenibilitat i de poder arreglar aquestes petites parts que se'ns hagin pogut trencar, sí. Perfecte, Marta. Doncs escolta, gràcies per atendre'ns i recordem a la gent, sobretot, que el més important és que et vinguin a veure un cop l'any. Sí, any i mig. Sí, anyet i mig, simplement fer aquesta revisió, controlar que visualment, controlar aquesta salut visual, que tot estigui correcte i tenir aquest control que és molt important. Perfecte, i evidentment qualsevol dubte o qüestió que ens pugui passar, sabem que podem cridar la Marta i vindrà al rescat. I tant, sempre val més de vegades preguntar que no quedar-nos amb el fet de no he preguntat o he abandonat una cosa per no preguntar. Al contrari, que hi ha les portes obertes i qualsevol dubte, pregunta, benvingut sigui. Perfecte, Marta, doncs gràcies per cuidar-nos la vista i per procurar que l'experiència visual sigui millor. Sí, totalment. Moltes gràcies. A tu, molt bé. I ja ho sabeu, doncs tenim aquí Duòptica, a la Vila Olímpica, ja ho sabeu, aquest lloc on podeu venir i cuidaran molt bé de la vostra vista.